A partir d'ara, les activitats que tindrem també serà animació per la distinta zona comercial de Cocentaina. Tindrem el dia 4 tallers per als més menús també, per a que puguem gaudir. I també tindrem un taller de reposteria dintre del mercat municipal a partir de les 9 del matí, el dia 4 de gener, per tal de fomentar també un poquet la compra en el mercat municipal. I en un comerç de proximitat, en un comerç en una varietat de productes espectacular, perquè en Cocentaina tenim tota classe de comerç en quant al xicotet comerç. N'hi ha que apostar per ells perquè el tracte en la gent quan vas a comprar al xicotet comerç és un tracte que no l'encontraràs en ningú altre lloc. I sempre dic el mateix, però és que és de veres, perquè jo, a part de ser regidora de comerç, jo defenc que el comerç local de Cocentaina i l'he de fer sempre, perquè pense que hem d'apostar per ell i pense que tenim una gran varietat de productes i una gran qualitat que és molt important. I esperem que funcione, per això estem ací i per això apostem per el comerç local i estem sempre del costat de l'Associació de Comerç i Serveis de Cocentaina i també de tots els comerciants en general, perquè necessiten el suport de l'Ajuntament i de la regidoria. I també pensem esperem que tots els comerciants de Cocentaina després estiguin contents, a pesar de que és difícil també per la situació econòmica en què es trobem, però nosaltres sempre estarem al seu costat, estarem donant-los suport en tot el que necessiten i esperem que la gent de Cocentaina sàpiga reconega el comerç que té per a les compres de Nadal. Moviment que ha tingut els xicsestos així en el carrer de la Caresta, doncs clar, ha animat algo i ha vist que els han seguit o han estat acompanyant-los i tota la Caresta, i veus algo més d'animació en el moment en què ells han estat per al carrer i tota la Caresta, o sigui que per algo ha servit. L'únic que passa és que després a l'hora ja d'entrar a comprar i ser efectiu això, doncs les seues un poc de dubtes, en el sentit de que la gent pues, no està així pues, molt llançada a comprar coses o a entrar en el comerç i tot el que és. Es deu de comprar en el comerç de proximitat més que res pues, per ajudar-nos, o sigui, perquè el poble pues, no decaiga i que els comerços estiguen, pues, que vagin tinguin una continuïtat o que es mantinguin, perquè clar, si no, pues, això poquet a poquet pues, va perdent-se i clar, al final pues, arriba un moment en què el comerç pues, no pot arribar i té que tancar o quan un es jubili o el que sigui això, pues, també si no té la continuïtat dels fills o d'algú que puga continuar el comerç este, però això és un comerç en què és mort. Per l'iniciatives està portant-se, jo veig que és un any que està notant-se un poc a la millora. No sé, estic parlant dins del xicotet nostre comerç i tot això, però jo veig que un any ha agarrat una evolució respecte a altres anys que va pujant a poc. Ja parlen en alguns sectors, però en aquest sector la veritat és que està funcionant millor que altres anys. Afortunadament està molt especialitzat el comerç de Cocentaina. Tenim un poquet comerç, però tenim de tot. Estem especialitzats en moltes rames, en el que vulguis, siga roba, siga calçat, siga joieria. Jo penso que la gent ha d'apostar més per el comerç perquè té, no sé, millor trat. No vull discriminar altre, però el trat no és el mateix.